contribuir a millorar el futur de l'Índia és possible, encara que sigui jove i corri en temps de crisi. Aquest és el missatge de Niños de la Índia, una ONG fundada a Barcelona per 4 joves que en un any ha aconseguit finançar les carreres universitàries de 22 estudiants sense recursos. A partir d'ara, per exemple, la Kavita, l'Smita i la Vanaja estudiaran enginyeria. Una cosa que nos sorprende mucho en la India fueron los precios de las carreras universitarias. Por ejemplo, una diplomatura en Bellas Artes, que tiene una duración de 3 años, solo cuesta 150 euros. Por tanto, es un coste muy, muy reducido para nosotros, pero para esa gente que vive con menos dinero al día son costes muy difíciles de soportar. Des d'un petit despatx de l'Eixample de Barcelona, Niños de la Índia també treballa pel manteniment d'un orfenat per a 200 nenes marginades i pel suport nutricional i l'escolarització de 100 nens de carrer.